Hola, nosaltres som el Team Clover, venim de Vilassar de Mar, de l'Institut Ins Vilatzara. Ell es diu Daniel, Maria, Tomàs, Oriol i jo, David. El nostre joc és un joc de plataforma, tracta d'un personatge que s'ha d'enfrontar a un malvat i d'aquí el que volem extreure és que la persona que jugui aquest joc aprengui de què és una Smart City d'una forma divertida i interactiva. El nostre joc tracta d'un personatge que és un programador i ha d'anar contra el virus, que representa que aquest virus vol posar la ciutat en contra dels ciutadans i el programador ho ha d'evitar. Jo he sigut més part del programa, o sigui, de crear tot el joc i tot això, junt amb l'Oriol, que està allà. I hem tingut alguns problemes amb plataformes i coses així, però ho estem solucionant tot això. De programes hem utilitzat per al disseny gràfic Illustrator i Paint, i per la producció de la música, que també l'hem feta, hem utilitzat Cubase i Ableton. Per la programació del joc hem utilitzat Scratch i hem buscat d'altres fonts d'internet alguns dels recursos que ens calien. En quant a la programació, el joc ha sigut bastant complicada, ja que Scratch és una eina de programació molt simple i quan vols fer que el joc sigui més complet, tingui més coses per fer i sigui més dificultat, has de tindre més recursos i Scratch només té l'opció de programar en blocs i per tant és més difícil de crear i crear coses noves és més complicat a l'hora de buscar-la. En el meu cas, jo no he fet part de programació, jo era més narrativa, que feia amb la Maria, hem inventat la història, hem intentat fer-la entretinguda, divertida per al jugador i jo crec que ho hem fet més o menys. I fins aquí ja està tot.